Bé, bon dia, moltes gràcies per vindre en esta roda de premsa d'Acord Ciutadà. El motiu de convocar-vos és per donar a conèixer una nova proposta, una proposta que és la moció que presentarem a pròxim plenari per a fer una esmena al reglament de participació ciutadana i també a l'Estatut de Funcionament de l'Oficina Defensor del Ciutadà. La primera proposta és que el defensor del ciutadà siga elegit no per 2/3 del plenari, que serien 14 regidors, sinó que entenem que han de posar els interessos de tota la ciutadania. La proposta és que pugui haver un defensor del ciutadà amb la meitat més un dels regidors presents. I en segon lloc, la moció que presentem també conté una esmena en la qual modifiquem els motius pels quals pot cessar el defensor del ciutadà. Una esmena en la que diu en el seu punt 2 que cessarà el moment en què canvi la corporació. Com que entenem que hem d'anteposar els interessos del poble al canvi polític i entenem també que el defensor del ciutadà, en teoria, és autònom i independent, el que demanem és que aquest defensor del ciutadà no cessi a canviar la corporació, sinó que pugui cessar en el moment en què el nou equip de govern tinga un nou defensor del ciutadà. Estos lapsos que poden haver que un plegue i igual el govern següent no tingui pensament de tindre defensor del ciutadà, el que demanem en aquesta moció és que sempre hi hagi un defensor del ciutadà. Estes són bàsicament les dues propostes. Ja vos dic que des que es va aprovar el reglament a 2005, que estava de regidor Ramon Adell en aquest moment, han passat ja 12 anys i totes les coses que fica el reglament de participació ciutadana, tot allò que ell va proposar en el seu moment, ha tingut una trajectòria, reconeguem-ho, molt irregular, des de la gent que ho prometia tot i han fet el que fan, fins als que no donaven res en participació, fins en aquell moment que la participació era una mera transmissió de peticions de la ciutadania. Entenem que el reglament vigent no ha entrat en vigor plenament, entenem, inclús en la situació actual, que se demanaven consells sectorials i portem ja 2 anys sense reunir-se el Consell de Turisme, més d'un any sense reunir-se el Consell de Comerç. El Consell de Cultura se reuneix per coses molt puntuals. Entenem que és una manera que hi ha d'haver una presència a l'Ajuntament d'un organisme autònom que és el defensor del ciutadà i hem de facilitar-ho. Tot això ha sigut a petició del company Ramon Adell, que va ser regidor de Participació Ciutadana, que entenia que en el seu moment el consens era molt important entre tots, però ara mateix, veient les últimes problemàtiques que s'han plantejat on la ciutadania ha quedat afectada i perjudicada, entenem que hem de ficar damunt la taula per damunt de tot cada vegada un defensor de ciutadà o defensora. I ens hem de deixar una mica de les pors de veure si serà este, si serà l'altre. Jo trobo que el que assumís que el càrrec de defensor o defensora ciutadà fica en joc el seu prestigi. Aleshores entenc que ningú se posarà en aquest lloc per cometre arbitrarietat, sinó per intentar fer-ho el millor possible. I també volia fer una cosa que vaig plantejar a Ramon. Sempre hi ha una petició d'independència del defensor del ciutadà. A veure, la independència és impossible, vull dir, cada un té les seves idees. Vull dir, en això hem de tindre consciència. L'important és que qui estigui defensor o defensora sigui conscient que està representant a tota la ciutadania. I aquesta, en principi, és la nostra moció. Avui l'entrarem en comissió informativa perquè pugui entrar a l'ordre del dia del plenari i, com vam fer fa un mes, els donem 2 setmanes per davant, que és prou temps, per si volen introduir esmenes. Sí que demanarem que no facin una esmena 5 minuts abans, vull dir que tenim dies per a parlar de possibles esmenes. Però entenc que ara mateixa és molt important que Vinaròs tingui ja un defensor del ciutadà. I, en fi, aquest era el contingut de la compareixença. Vos agraeixo una vegada més la vostra assistència i si teniu alguna pregunta jo vos la contesto. De on s'ha de el pressupost per muntar aquesta oficina? Per muntar aquesta oficina, fue el mismo problema que va tindre Ramon quan entró. Ramon entró en juny de 2003 i fins a finals de 2004 no va poder tindre algun tipus d'ajuda o pressupost. Jo entenc que ara se pot muntar. Crec que l'Ajuntament ara mateix ha desistit de fer algunes inversions com és l'oficina a prop, que finalment se veu que no la comprarà, amb la qual cosa la meravella dels crèdits i el canvi de partides i tot això, penso que seria possible fer-ho. En principi la despesa que tindria el defensor del poble no cobra un sou, és gratuït, és a dir, és una persona que allí desempenyarà una tasca gratuïta i entenc que sí que se'l pot acomodar fins al pròxim exercici en alguna dependència de l'Ajuntament que en tenim. Però si el diner sale del pressupost municipal per a l'oficina,
¿Dónde está la independencia? Ahí está, la independencia está en la persona que acepte el cargo. Esa es la independencia. Quien asuma ese cargo, que ya te digo que no es fácil, porque portem 2 anys sense director de diariet. Vull dir, aquí perquè hi hagi algú que es vulgui mullar és complicat. Que te nombre un equip de govern i te digui què has de fer, jo entenc que la persona que estarà en el càrrec d'Oficina de Defensor Ciutadà el que pot fer és plegar si veu que li estan condicionant la seva acció. Però jo entenc, jo ara mateix soc defensor del ciutadà i jo tinc una responsabilitat davant del poble. I jo no vull que per culpa d'una pressió del govern algú fiqui en dubte la meva honorabilitat com a defensor del ciutadà. Vull dir, jo tinc clar que qui accepta aquest càrrec són persones qualitats humanes molt, molt determinades. I si està condicionat per un partit, no passa res, en 4 anys se canvia, que això no és per tota la vida. Però entenc que és una decisió difícil per qui vulgui acceptar-ho, però entenc també que qui ho accepta ha de ser sent conscient que representa a tots. Encara que sigui un equip de govern, qui te dona aquesta dotació? Entenc que si un equip de govern que creu en la participació, que creu en la transparència i creu en els consells, etc etc etc, el que farà serà donar una oficina i intentar no pressionar. Perquè aleshores ja està allà el defensor ciutadà per denunciar-ho o no. Però ja veuríem els partits que estem fora del govern. És això, és complicat, però jo crec que és un repte per algú que vulgui fer-ho, és un bon repte personal. Sí, no, de despatxos ja pa fer-ho, de despatxos ja pa fer-lo i que la gent pugui assistir allí també. De fet, recordo que Ramon Adell en aquest moment va estar al Pirulí i estava totes les tardes disponible per a tot el món. És a dir, hi ha despatxos. Ara mateix inclús te diria que hi ha oficines de l'Ajuntament que només s'ocupen durant una tarda a la setmana i el resto de tardes estan buides. És a dir, espais els hi ha i habilitats per a rebre la gent. És que estan habilitats. Cobrar, no, no ha de cobrar, no, no ha de cobrar. És molt difícil, això és utòpic. No és utòpic perquè hi ha defensors del ciutadà i crec que no costa res proposar-ho. Podem agafar l'exemple del diariet. Ningú vol agafar la direcció del diariet sense cobrar. Per què? Perquè és un mal de cap. Però suposo que ells hauran d'intentar fomentar que vegi això si és un govern que creu en la participació, que creu que al poble no se l'ha d'escoltar només cada 4 anys i que creu en la transparència de les seves accions. Ara mateix han vist en el problema últim que han de combinar os la manca de transparència i la indefensió de la gent. Vull dir, ha d'haver algú que denunciï això. És difícil, però és un repte. No, si comencem a fer coses fàcils, l'Ajuntament se queda com està ara, sense fer molta cosa. Bé, respecte al tema dels solars, també vos volia comentar la gestió d'aparcaments de solars que s'han fet, que a hores d'ara desconeixem absolutament quina és la negociació que se fa amb els propietaris dels aparcaments del carrer Sant Francesc, perquè van desistir de presentar-se a un concurs públic. No coneixem la negociació amb els propietaris del Pai de l'Estació, perquè van desistir de presentar-se a un concurs públic, i desconeixem el camí fondo com està la negociació. Sabem que la resta de solars s'han avingut a que es paguen l'IBI, però en els més importants de Vinaròs, ara mateix hi va haver una comissió informativa, que a vegades pareix una comissió de control, perquè no contem res, i ara mateix no tenim ni idea de com està la negociació en els 3 solars més importants de Vinaròs per aparcar. Molt bé, moltes gràcies.